from Anonymous 41. Salutacions a tots i a totes. Amb aquesta píndola iniciem una nova temporada de la sèrie Educació mediàtica per a una ciutadania crítica. Ho farem explorant el món del periodisme, explicant tot el que hi ha més enllà del fet de transmetre notícies i de narrar allò que passa en el nostre món i en el món dels altres. En aquesta sèrie començarem aclarint què és el periodisme, però seguirem en diferents lliuraments veient què es considera informació periodística, com es construeix la realitat amb aquestes notícies i quines són les rutines de producció que utilitzen els professionals de la informació. Per tant, veurem que no tot el que apareix en els mitjans és periodisme, ni tot el que diuen ser periodistes ho són. I ho veurem molt clar quan anem repassant en els capítols successius com es produeixen les notícies, com es financen i com són eixes grans empreses que alberguen la major part dels mitjans. Per a concloure aquesta sèrie, veurem com internet ha impactat en el món del periodisme, canviant la nostra manera d'informar-nos i també de divertir-nos, perquè l'anomenat infoentreteniment conviu amb el món del periodisme de tal manera que a vegades tenim dificultats a saber què és veritat i què és mentida. Les anomenades fake news, a això et refereixes, a les notícies falses, a eixes que es presenten amb aparença de veritat i aconsegueixen moltes vegades enganyar-nos. Les fake news, a més, no són gens innocents, perquè són creades sobre la base d'interessos concrets. Per això, hem de ser conscients que la veritat és sempre la nostra defensa. També protegeix l'equilibri social. Eix és el perill del qual ens adverteix eixa campanya del Centre de Documentació Europa. Així que iniciem aquesta sèrie de 7 capítols que ens serviran per endinsar-nos en eixe món tan complex i interessant, el món de la informació. Coneixem aquestes cares, ens resulten familiars. La imatge dels periodistes és un acompanyament quotidià en les nostres vides, des de la pantalla i les pàgines digitals. La seva veu identifica les nostres emissores favorites. Ells són els i les periodistes, que són els professionals especialitzats en elaborar continguts informatius mitjançant la cerca de fonts d'informació veraces i contrastades. És una professió que respon a la necessitat que tenim les persones d'interactuar i relacionar-nos. El periodisme naix així de la necessitat que tenim com a éssers humans de conèixer el que ocorre en el nostre entorn i més enllà. Així, podem definir el periodisme com l'activitat mitjançant la qual els professionals de la informació busquen, investiguen i seleccionen la informació més rellevant i la preparen i la processen perquè siga accessible a totes les audiències. Al periodisme, moltes vegades se li ha anomenat el quart poder. I exagerada o no, la veritat és que esta frase té la seva base, perquè es tracta no sols de l'acció de contar coses, sinó dels efectes que té el com es compten. Per a tot això, serveix el periodisme. Primer de tot, el periodisme ens serveix per entendre el món i per a conèixer la realitat, tant la més pròxima i accessible com la que està a milers de quilòmetres de nosaltres. Ens acosta cada xicotet racó del planeta. El periodisme proporciona a la gent la informació necessària per estructurar una vida lliure i autònoma. El periodisme serveix també per a controlar el poder, observar com actuen els governs i comprovar si són transparents en la seva gestió i si és veraç i fiable la informació que transmeten als ciutadans i ciutadanes. El periodisme afavoreix la presència en l'espai públic d'aquells i aquelles que no tenen veu. D'esta manera, contribueix a la formació dels ciutadans i ciutadanes. El periodisme ens dona claus i contextos que ajuden a la formació de l'opinió pública. I encara té més funcions el periodisme. Cohesiona la societat i ens vincula cap al projecte comú de defensa dels valors d'igualtat, diversitat i pluralitat. És clar que el periodisme, amb totes aquestes funcions, és imprescindible en una societat democràtica. I complir amb tot això és una gran responsabilitat que està en mans de professionals. Sí, els periodistes, com dius, tenen una gran responsabilitat. Per això cal tindre clar que no tothom que escriu ni tothom que apareix en televisió o per la ràdio és periodista. Llavors, qui és periodista? Doncs són aquells professionals que han de complir una sèrie de pautes que són les que li recorden el seu compromís social i són estes. Té un compromís amb la veritat i la independència. Té clar que el seu objectiu és el servici a la ciutadania. És independent, vigila el poder, s'ocupa de temes rellevants que afecten almenys a una part significativa de la societat. Ofereix context dels fets perquè la ciutadania pugui tindre elements per a la formació d'opinió. Però atenció! Avui dia, amb les xarxes socials, tothom produeix i puja contingut. I clar, podem veure que no tot això compleix amb aquests requisits. Efectivament, i és molt important remarcar que pujar continguts no és periodisme, encara que ara
Fins i tot, alguns periodistes troben fonts en les xarxes socials. La diferència és que el periodista verifica, contrasta i s'assegura que eixa informació no siga un rumor i a més processa la informació per situar-la en un context. I ens hem d'acomiadar, remarcant que pujar contingut a les xarxes socials no és periodisme, sinó que a més hem d'advertir-vos que és una acció que pot portar conseqüències. Així és, perquè el Codi Penal espanyol estableix diferents sancions per a estos delictes. Algunes de les quals inclouen fins i tot la presó, per a delictes que afecten a la protecció de menors o la intimitat. De moment, això és tot. Ens veiem en els pròxims capítols d'esta sèrie. Fins prompte!